Sembla que el perdedor portarà els vots del poble davant la justícia per tal de mirar d'aferrar-se al poder. Ah, la judicialització de la política segueix implacable per camins que, sense cap mena de dubte, deixen retratats els corrents del feixisme cíclic que neix i reneix al llarg de les diferents etapes de la història de la humanitat, millor dit, de la histèria de la humanitat. Ja veuen que les democràcies modernes, que basen el seu bon funcionament en la separació dels tres poders, el legislatiu, l'executiu i el judicial, es poden prostituir quan aquesta separació deixa d'existir. En el cas de les dictadures, el poder executiu, el que executa les lleis que ell mateix dicta, el legislatiu, utilitza el poder judicial per dictar les sentències contra qualsevol dissidència, contra qualsevol oposició. I és que en això d'executar les dictadures hi tenen molta experiència. Si s'hi fixen, qui controla la dictadura no són els ninots de torn, Hitler, Mussolini, Franco, Stalin, blablabla, sinó el deep state que els alimenta, aquests estats profuns, clubs Bilderbergs, perquè ens entenguem, es mouen per estratègies geopolítiques que es basen en una cosa tan senzilla com els interessos, sobretot econòmics. Quin benefici econòmic en traurem de tenir aquest governant? O quin benefici en traurem amb aquesta altra? I per això, quan algun dels ninots ja no els interessen, senzillament els deixen caure. Van veient per on va aquesta divagació sobre els ninots i els poderosos. Hi ha pobles que no haurien d'oblidar mai que són ells, la gent, la que té el poder real d'escollir els seus governants. Són ells i no els estats profuns amb els seus mitjans de propaganda destinats a menjar el coco de la gent perquè els votin com babaus. I tot això no estava parlant d'Estats Units. Però als Estats Units també passa això.